Jaume Camprubí, gourmet. Aquest plat l'hem trobat a Pagès, a Monistrol de Calders, al Moianès. A l'estiu, el bacallà s'ha cuinat sempre amb samfaina, amb tomàquet, amb panses i pinyons. I a l'hivern, amb patates, i amanit amb aquesta picada verda. Un plat prou senzill, però que pot superar els altres de carrer. La senzillesa, a vegades, és un plus. Comarques al plat. Un viatge gastronòmic pel Moianès. I com al Moianès, no hi trobareu res. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al canal de YouTube que trobareu al final d'aquest vídeo. Soc en Jaume Camprubí, col·laborador de Jo Cuino en Català, des de Sitges. I avui farem bacallà amb patates. Com sempre, reunirem tots els ingredients. I comencem a cuinar. En una cassola hi posem aigua i sal. Pelem i trossegem les patates. Aquest plat ens l'ha compartit la Montserrat Camprubí, de Monistrol de Calders. I ella el va prendre de sa mare, la Teresa Jamilà. Un cop tallades, les aboquem a la cassola. En un pot amb aigua hi posem un raig de vinagre. I quan l'aigua bulli, hi posem els ous. El vinagre ens ajudarà a pelar millor els ous. Tallem les fulles de la ceba tendra. Les patates ja porten 8 minuts i ara hi afegim la ceba tendra. Farem mentrestant la picada, amb un pessic de sal i un gra d'all. I pica que pica. Hi posem el julivert picat i l'integrem amb l'all. Hi posem un altre gra d'all, potser un era poc. Un cop picat, hi posem un rajolí d'oli d'oliva. Un cop ben picat, hi afegim un bon raig d'oli. És una picada crua, que no es courà. Acabarem de picar i reservem. Els ous porten 11 minuts i els retirem. I els passem per aigua freda per aturar la cocció. Les patates porten 15 minuts i les cebes en porten 7. Ara és el moment d'afegir el bacallà. Com el bacallà era fred, apugem el foc. I quan arrenqui el bull, el tornem a afluixar. Ha de ser una ebullició contínua molt suau. El bacallà no ha de ballar dins la cassola. Tapem i el tindrem els últims 8 minuts.
Desescumem si cal, en aquest cas no caldria, ja que el bacallà era molt polit. Els temps de cocció sempre són diferents, depenent del gruix, del bacallà i de les patates, i de la intensitat del foc. Retirem el bacallà. I les cebes tendres. I les patates. I els posem en una plata per dur-ho a taula. Bacallà amb patates i ceba tendra. I del morter amb una cullera l'amanirem amb la picada verda. Ja hi hem posat la picada crua de sal, all, julivert i oli per sobre i un ou dur. I ja hem muntat el plat. Ei! I un polsim de pebre negre és el toc final. Un plat d'allò més bo. I aquí el menys és més és del tot exacte. I res més a dir que molt bon profit.